Pare, què fas aquí amb això? T'estàvem buscant. No veus? És el meu cavall. Estàvem jugant. Ja n'hi ha prou per avui. Anem. Anem. I tu qui ets? Sóc el teu fill, pare. Ah, sóc el teu pare. Ah, doncs saps una cosa? En aquest carrer de Joaquim Bosch va ser on li vaig donar el primer petó a la teva mare. Ho dius sempre, pare. Ah, sí?